Avui us farem un llibre que es diu La gallina mina, que ve de Xina i els cangurs. La gallina és una viatjadora i aquest llibre és una petita història. La mina, la gallina, que ve de Xina, s'atura per reposar una mica i aprofita el moment per mirar la seva maleta, que gairebé no tanca per tan plena com està. Però alguna cosa li crida l'atenció. A la plana hi ha un grup de cangurs que avança fent sacs. A la mina li encanta conèixer els animals que viuen als llocs, per on passa i fa amics per tot arreu. Per això, la mina acaba d'ordenar la seva maleta, la tanca i s'enfila al damunt del terreny i es llença cap al lloc on ha vist els cangurs. A la mina arriba tan de pressa que gairebé atropella els cangurs. Ella, sorpresa, se queda mirant. La gallina el saluda, esclariant estrepitosament. Els cangurs li pregunten: qui ets tu? D'on vens? Soc la mina, la gallina que ve de la Xina. De sobte, de la bossa que té a la panxa, la mare cangú treu el cap d'un cangú petit que somriu a la mina. Hola, quina gorra més bonica portes, diu la mina al canguret. El canguret, fent salts, s'enfila la maleta. Llavors se la mira i al dret la toca, l'escuma i finalment es fixa en una cinta blava de sobre tu. Que bonica! Vull aquesta cinta, diu estirant-la amb força. A la gallina, el petit cangú li sembla molt simpàtic. Per això obre la maleta i li regala la cinta. Els cangús expliquen a la mina que estan buscant fulles tendres per menjar i conviden a fer-la un vol pel bosc. A la mina li agrada molt els sacs que fan els cangús. Inventa imitar-los, però s'empassega i es trenca la pota. Ah, m'he fet mal! Els cangús li senten i van de seguida cap a ella per ajudar-la. A la mina li fa mal la pota i no pot caminar. I ara què faig? Pensa la mina. Però els seus amics cangús, amb branques i fulles, li fan una llitera per portar-la fins la clarina del bosc on viu. Allà la cura i l'emprengla la pota. La mina ha de caminar amb crosses uns quants dies perquè li curi la pota. El canguret no farà de jugar amb la mina. I la mina li explica com. Quan la mina acaba un compte, el canguret li pregunta: vols jugar amb mi? De sobte, la gallina recorda un joc quan ella era petita. Treu un paper i juguem a un joc molt divertit. Com si jugo a aquest joc. Dibuixem una vaca o un animal i després li posem la cinta. Uns dies després, la mina, que ja estava curada, va decidir continuar el seu camí abans de dibuixar unes cartolines, tres animals sense cua, un burro, un gos i un elefant. També regala als cangús algunes cintes de colors i s'acomida. Fins aviat! Adéu!